El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, va visitar dissabte per la vesprada la trobada d'escoles en valencià de la Marina Alta, que compleix 31 anys i que s'ha celebrat en aquesta ocasió d'ara. Ximo Puig va ser rebut per l'alcalde de la localitat, Zeus Serrano, pel president d'Escola Valenciana, Vicent Moreno, i per altres regidors i membres de l'organització de l'esdeveniment. El cap del Consell, que va agrair a tots els que han fet possible la celebració, destaca el fet de tindre una escola innovadora i crítica, una escola amb capacitat de fer créixer éssers humans lliures. Puig també va aprofitar l'acte per a respondre a les manifestacions del delegat del govern respecte als centres concertats i l'eliminació del districte únic. En aquest sentit, ha destacat que la polèmica no té cap virtualitat, tenint en compte que en aquests moments no hi ha cap aula que es vagi a perdre i que Moragues podria haver-se manifestat quan es van tancar 610 aules públiques. Realment és una polèmica que no té cap virtualitat, tenint en compte que en aquests moments finalment no hi ha cap aula que se vagi a perdre, tot el contrari, se demana recuperar sobretot unes condicions molt favorables per a l'alumnat, perquè hi haurà menys xiquets per aules, i això tant serà en la pública directa com en la pública concertada. No hi ha que fer un atac a la convivència a través de l'educació. A mi me pareix molt lamentable que se vagi a manifestar un delegat del govern que no sé per què no es van manifestar quan se van tancar 610 aules públiques. En aquest moment no s'ha tancat cap aula, s'han augmentat totes les dotacions. Per tant, jo crec que hi ha que buscar la concòrdia en l'educació és un element fonamental i nosaltres estem per aquesta posició. La conselleria està fent un esforç per millorar l'educació i nosaltres estem sempre oberts al diàleg, sempre oberts a buscar les millors solucions. No hi ha un conflicte, el que hi ha és un partidisme, el que hi ha és una apropiació i el que hi ha és una manipulació per part del Partit Popular. I això és molt lamentable perquè és una falta profunda de lleialtat institucional. Ximo Puig, que va participar de les activitats d'aquesta trobada, ha conegut de primera mà els més de 50 tallers, jocs, activitats esportives i musicals d'aquesta festa lúdica, reivindicativa i educativa per la llengua, que va reunir al voltant de 15.000 persones i que va comptar amb la participació de més de 60 escoles, instituts i AMPES de la Marina Alta. Cal destacar també que 15 policies locals i 60 voluntaris de Protecció Civil van treballar en l'operatiu especial de seguretat preparat per a l'ocasió.